Arranca la festa de Bous a la Pobla. Amb el trau de començament, els últims en aplegar, s'afanyen en comprar les seues entrades per participar. A l'interior de la plaça, tot a punt per disfrutar de la vesprada. Tota afició comença des de xicotets i són ells els que van a protagonitzar els primers actes. Els carretons preparats al corral i a punt d'eixir. Entren a la plaça i comencen les carreres. Com no podran posar-se davant dels animals, tenen un programa propi d'actes. Correr davant d'estos bous de plàstic no és el mateix, però les ganes de passar-ho bé són suficients. Els xiquets es posen davant dels carretons com autèntics toreros. Els membres de la penya taurina de la Pobla han preparat esta activitat perquè els xiquets puguen sentir-se part d'una festa que torna amb ganes d'atraure a tots els públics. Molt bé, perquè esto es que m'agrada molt i m'ha paregut molt bé que se'n recorden dels xiquets, perquè en molts puestos no fan carretón, i així almenys acorden dels xiquets. Me parece muy bien porque así montan toros y en vez de quien quiera torear, pues que tore. Estem jugant també els carretons i també estem jugant tots els xiquets i fa molta il·lusió. Als xiquets els encanta això de poder entrar a la plaça i jugar amb els carretons com si foren bous de veritat. Els esquiven, corren i fins i tot s'amaguen entre els barrots si veuen que el bou s'acosta. Ficarme els braços en creu e intentar esquivar-los. Així torejant-lo, me fique davant i m'agraden els bous. Correguem, s'amaguem per les barreres, un poc d'això. Pues estic correguent i quan ve un bou vaig correguent i si això m'entré dins del barroig. No te volen fer mal, sols venen i venen a per tu, però... Sí, mentres no te fa mal. Estem correguent dels bous i la majoria estem correguent. Menys les mares que estan allà. I és que les mares i els pares els han portat perquè disfruten d'una vesprada d'activitat i de no estar quiets en cap moment. I això és precisament el que fan. Busquen el bou i el provoquen per córrer i córrer. I és que els xiquets tenen molta vitalitat, tanta que als joves de la penya els costa seguir-los el ritme. Algunos se cansen, la majoria. L'activitat de carretons permet disfrutar en família i anar introduint els menuts en esta afició, com fa Manolo. Que se divertisca un poquet i s'agrada un muntó i se ho estan passant molt bé. O no? Dius tu, t'agraden els toros o no? Sí! I què més vols fer? I ara què van a fer? Toros! Toros i bou en volat de la nit. A tot el món que vulgui vindre a divertir-se. Per a disfrutar al màxim, han tingut també carretó en volat. Ajudats pels membres de la penya, han enganxat les boles a les banyes i els han botat foc. Tot per sentir-se com si foren majors. M'encanta mucho correr y que me gusta mucho verlo como los toros de verdad. Intentant atrapar per a divertir-se els xiquets i nosaltres. I s'hem divertit i van a fer les carretes. A mi m'agrada molt i vull estar així tot el xar per ficar-me davant del bou. Encara els queden uns anys per poder-se posar davant del bou, però fins que plegui el moment podran seguir jugant amb els carretons que la penya taurina organitza per als xiquets en aquestes festes.